Deien que se'n cuia una de grossa. En un poblet del Ripollès, entre rius i muntanyes, feia dies que s'hi havien vist uns personatges una mica peculiars. Es veu que tenien poca imaginació, eren una mica avorrits, no tenien cura del seu entorn ni gaires ganes de moure's i jugar. Se'ls veia apagats, com grisos, i de fet, així es feien dir, senyors i senyores grises. Cada cop n'hi havia més, començaven a ser una plaga. El que no sabien és que en aquell mateix indret, alertats per la presència de les persones grises, hi corrien uns altres personatges carregats de colors, alegria i energia. Eren els esplaieros i esplaieres que esperaven amb ànsia l'arribada de la seva tropa el primer cap de setmana de maig. Centenars de motivats i motivades estaven a punt d'arribar a Ripoll per fer pinya i encomanar, ensenyar i transmetre l'energia de l'esplai a les persones grises i al món. I és que les esplaieres feia mesos que planejaven l'operació Esplaiada. Un pla perquè tota la gent grisa descobrís per ella mateixa que gaudir jugant, compartint i vivint intensament era més divertit que seguir la seva rutina avorrida i descolorida. El cap de setmana s'apropava i la tropa esplaiera formada per monitors, monitores, infants i joves estava a punt d'arribar. Entre tots farien d'un cap de setmana normal el més increïble. Els primers en arribar van ser una gran colla de joves motxileres vingudes d'arreu i rebudes per la brigada d'alliberades i esplaieres. Bona festa i recordeu, perquè la vostra energia! Tots junts van escalfar motors amb els ritmes de Faust, Trampera i Còdol. Cantant, ballant, saltant i ullejant, van donar un gran tret de sortida a l'Esplaiada, ensenyant a les grises a gaudir de la música en bona companyia. I el dia següent, mentre uns es llevaven per començar un dia carregat de jocs, manifestacions, proves i excursions, arribaven els reforços. Autobusos, autobusos i més autobusos, que carregats de xics, petits, mitjans, grans, monitors i monitores estaven a punt d'envair Ripoll de colors. Tot estava llest, un grapat de persones disposades a demostrar a totes les persones grises com passar un dissabte inventant, creant, reivindicant, cuidant, jugant, coneixent gent nova, cridant i transformant tot allò que els envoltava. Mica en mica, i al llarg de tan sols unes hores, aquells personatges peculiars i buits de color, que no coneixien ni entenien l'esplai ni què s'hi feia, van tenir una enorme dosi de la infinitat de valors que representaven els esplaieros i esplaieres. Després d'una nit plena de convivència, roncs, corredisses i xerrameca, va arribar un nou dia. Que probablement ningú esperava que fos tan màgic. La plaça de la vila de Ripoll es va vestir de taronja, blau, vermell, groc, lila, granate, verd fosc, verd fluix. Una mescla tan viva i plena d'alegria que va tenir els grisos de tots els colors.
i va fer arribar l'energia de l'esplai a l'espai exterior. Som el futur d'aquesta societat, amb els amics, projectes a l'horitzó, tots junts fent ruta cap a un món millor. Dissabte a la tarda carreguen les piles i omple fins dalt d'energia, l'energia de l'esplai.